Som davant del número 20 del carrer Roca i Batlle del barri de Putxet de Barcelona, en el que avui és una finca moderna, antigament s'hi trobava la casa on van venir a viure, acabats de casar, Carles Riba i Clementina Arderiu, l'any 1916. En aquesta casa van ser els primers anys del matrimoni, de Felicitat. Aquí mateix va escriure el poema que trobem aquí darrere, El meu carrer, tot parlant d'aquest barri que en aquella època era un barri poc habitat, amb poques cases, amb poca gent. Clementina Arderiu havia nascut al carrer de la Bòria, la primera de dues filles d'un matrimoni d'argenters amb casa al carrer d'Avinyó. Era una noia que havia après piano, que parlava idiomes, que s'interessava per la literatura catalana, castellana, italiana, però que no havia anat a la universitat. L'any 1912 és un moment molt important en la vida de Clementina Arderiu. És el moment en el que es presenta als Jocs Florals d'una agrupació excursionista de la qual Carles Riba era el president. En aquella ocasió, Clementina Arderiu guanya la flor natural i esdevé la reina de la festa. Carles Riba cau enamorat de Clementina Arderiu i comença a festejar-la. La família d'Arderiu no veu gaire bé o no veu gaire amb bons ulls aquest festeig, ja que Carles Riba era 3 o 4 anys més jove que ella. Però les coses així, el festeig segueix a través de la paraula i de l'escrit i la parella el 1916 es casarà. El poema El nom és un poema introductori al que podria ser la seva veu, la seva personalitat. És un poema que, si quan l'escolteu, després us vindrà i us retornarà molt probablement més endavant, perquè és un poema que crida l'atenció per la seva novetat i per la seva modernor. Estem pensant que és un poema de fa més de 100 anys. És així un poema conscient de la seva veu, conscient de ser persona, de ser poeta, i és un poema d'una modernor absoluta. El nom. Clementina em dic, Clementina em deia. Altre temps jo fui un xic tamorega. El nom m'era llarg, igual que una queixa, i em punyia el cor quan les amiguetes, per fer-me enutjar, molts cops me'l retreien. Quin nom més bonic, deia alguna d'elles. Però no t'escau, és nom de princesa. Ai, quin nom estrany, moltes altres feien. I jo, al fons de tot, sentia l'enveja dels seus noms tan clars, de Maria o Pepa. Clementina em dic, Clementina em deia. Però un any se'n fuig i un altre any governa. Aquell nom que abans feu una timidesa i es tornà després una dolça fressa sobre el llavi nu, jo mateix el deia, ara més honor i més meravella. Cap nom no és tan vell damunt de la terra com el que l'amant em canta a l'orella. I entra en els recers de l'ànima meva i em puja el cervell i em clou les parpelles. Del cel de l'amor tombava una estrella. Ara el nom em lluu damunt de la testa. Clementina em dic, Clementina em deia. El poema El meu carrer, escrit en aquesta mateixa posició, aquest lloc històric, evoca una ciutat avui inexistent, una ciutat salvatge, despoblada, una muntanya del Putxet que no té res a veure amb aquella que fa 100 anys van venir a viure Arderiu i Riba. El meu carrer. Pel meu carrer passa una gent estranya. Homes i dones, cadascú amb el feix. El meu carrer, que és dalt de la muntanya, corren les aigües i molta herba creix.
Cada passant és abordat pels gossos, pels rondadors i els sorruts guardians. De tota porta van eixint caps rossos, infants petits i altres vailets més grans. Al fons de tot, quan el carrer davalla, s'albira el mar amb sa lluor d'argent, el nostre mar barceloní que calla i és oblidat de tanta bona gent. És cosa rara si algun carro hi puja, només sé d'un que ve cada matí i passa l'hora en què el dormir ja nutja i és dolç el dringoleig que els ulls fa obrir. Tothom, com a pagès, s'hi diu bon dia, perquè tots semblen coneguts de temps. S'hi senten cants de gall, crits d'establia i fins i tot manta sentor de fems. Però és el vent que d'entre bancs no cura del meu carrer el passejador fidel. Ell ve rebent, sols un moment s'atura i des d'aquí llança son clam al cel. Arderiu té una capacitat especial per escriure l'elegia i les cançons. Alguna de les seves cançons, musicades fins i tot pel seu net Pau Riba, no han tingut potser l'èxit ni el ressò popular d'altres poetes, però probablement en veu d'altres músics, en veu d'altres compositors, podrien tenir un recorregut especial. Aquesta cançó de la Vella Confiança probablement és una de les més velles que té els poemaris d'Arderiu. Cançó de la Vella Confiança. A la mà n'he donades totes les claus, jo tinc totes les seves i fem les paus. Però resta una cambra, al fons del fons, on entrar no podríem ni breus segons. Tantes forces ocultes, tants pensaments, allà dins són escàpols a tots moments. Bé seria debada sutjar-hi un poc, l'aldarull colpiria més que no un roc. Contentem-nos d'una ombra o d'un ressò, que ell es dugui els seus comptes com me'ls duc jo. Cançó. Si jo tingués vespre i matí sempre amb ma dansa, és una cançó de 1921, concretament de finals d'octubre de 1921, ara tot just fa un segle, just abans de l'annexió de Sarrià a Barcelona. Cançó. Si jo tingués vespre i matí sempre amb ma dansa, si jo et sabés lligat a mi sense mudança, fora l'amor com ara és, tan dolça i fina? Sense l'angúnia d'un després que l'enverina, l'hora que fuig, tot i el renou, seria fada, tal com la menja que no es cou, especiada. És una llàstima que no sigui una poeta més llegida, perquè realment la seva poesia, lluny de trucs literaris, de lluny de màgies, diguem-ne, experimentals, poètiques, és una literatura que s'entén, que és clara, tot i que pugui tenir una certa evocació i que recorre tota mena de temes, de tota la vida, des del que pot ser la celebració de la vida com Maragall fins a la reflexió sobre el final, sobre la mort o sobre les contradiccions de l'existència. Una existència que com a dona, com a poeta, com a escriptora, com a autora, descriu d'una manera impecable. Sovint la veu de les dones poetes al nostre país ha estat oculta, ha estat poc coneguda. I en el cas d'Arderiu probablement s'hi afegeix el fet que fos la companya d'un dels grans poetes i un dels grans traductors, una de les veus més clares. Però el fet que aquesta ocultació, aquesta poca presència, aquesta poca visió d'Arderiu en el que és el panorama de les lletres catalanes, val a dir que la seva obra és una obra pròpia i el que es podria dir actualment té una veu que no imita o que no usa els camins que han estat utilitzats per Riba. Ella té una poesia que és absolutament autònoma i que se la pot considerar de les grans poetes del segle XX català.